Hola, sóc el Mag Lluc i avui us porto un dels clàssics de la màgia. És el típic joc de segueix a la reina. I per fer aquest joc tenim 3 cartes, 2 reis i una reina. Estigueu atents perquè la vostra feina serà intentar endevinar en quina posició queda la reina després de que jo faci alguns moviments. Anem a començar. Ben atents. El primer de tot serà anem a agafar el primer rei, el girarem. A continuació, anem a agafar la reina, que ara mateix està situada al mig. I per acabar, girarem el rei, que està situat a la meva dreta. No parpellegeu. Atenció, perquè els moviments seran ràpids. En quina posició ha quedat la reina? Sé que és difícil, però intenteu fer memòria. Aquí molta gent descarta la banda esquerra. I aneu bé, perquè a la banda esquerra hi tenim un rei. Anem bé, ens queden 2 possibles posicions. Aquí molta gent apostaria que la reina ha quedat a la banda dreta. Però em sap greu dir-vos que no heu estat prou atents, perquè a la banda dreta hi tenim un rei. I la reina, si us hi fixeu, no s'ha mogut en cap moment del mig. Ho tornarem a fer aquest cop una miqueta més lent, perquè així els que esteu més espessos ho podreu enganxar. Alerta! Anem a girar el primer rei, el que està situat a l'esquerra. A continuació anem a girar la reina, que està situada al mig. I per acabar anem a girar l'últim rei, situat a la meva dreta. Atenció, estigueu atents, ben alerta. A quina posició ha quedat la reina? He fet exactament el mateix que abans. Aquí molta gent torna a descartar la banda esquerra. I feu bé, perquè a la banda esquerra hi tenim un rei. I ara potser ho heu vist. I la reina, en principi, no s'ha mogut del mig. Per tant, a la banda dreta hi tenim un rei. I aquí ho hauríeu endevinat i us podria donar el premi. Però em sap greu dir-vos que aquest joc està pensat perquè l'espectador sempre perdi. I a vegades l'espectador s'imagina coses que realment no existeixen. I és que si us hi fixeu, en cap moment ha existit una reina, sinó que les 3 cartes sempre han sigut 3 reis.